Finalment, el que hem volgut abordar és l'índex de subocupació a casa nostra. L'any 2012, l'índex de subocupació a Catalunya va ser del 36,60%, és a dir, que 4 de cada 10 persones amb un alt nivell educatiu estan ocupades en un lloc de treball que requereix un nivell de qualificació mitja o baix, és a dir, estan subocupades. Aquest índex, i és el que ens preocupa, de subocupació, és superior al de la mitjana de l'estat espanyol, que se situa en el 35,19%, i molt superior al de la mitjana de la Unió Europea o en països altament eh, productius, com és Alemanya, en el qual el trobem situat al 18,23%. La conclusió a la qual podem arribar d'aquestes dades que us hem fet una passada ràpida és que estem asseguts damunt d'una autèntica bomba de rellotgeria, d'un país que genera persones altament qualificades, que, que genera expectatives en la formació de les seves persones i que en acabat és absolutament incapaç de poder-los donar llocs de treball absolut, eh, llocs de treball que s'adequin en aquesta eh, formació. Des de la UGT de Catalunya considerem aquestes xifres negatives i creiem que són conseqüència de les polítiques errònies seguides en el temps de bonança econòmica, de la manca de política industrial a casa nostra i d'un clar full de ruta que potenciï els sectors amb més possibilitats de creixement i que tinguin major valor afegit per l'ús extensiu intensiu del coneixement creiem i hem situat les propostes que fem per intentar a, a arreglar aquest problema en tres grans àmbits. Per nosaltres, en aquest moment, el més preocupant és el desencaix entre la formació que s'ofereix i les necessitats del mercat de treball. Aquest primer àmbit l'hem titulat de la formació. A, i ens preocupen especialment eh, diferents coses. En primer terme, la planificació educativa a casa nostra, Uh, no som capaços de disposar de dades periòdiques sobre les necessitats de mà d'obra amb estudis superiors que es necessitaran a mig i llarg termini i aquest fet doncs, ens impedeix una clara planificació dels estudis i de, la, i de la, les necessitats formatives. A uh, molta gent li pot semblar que 4 de cada 10 persones del nostre país que estan subocupades doncs, amb la que està caient és poc. Uh, nosaltres entenem que aquest és poc, doncs per nosaltres és moltíssim. i abans he situat que creiem que estem damunt d'una bomba de rellotgeria i quan dic que és una bomba de rellotgeria, nosaltres el que ens preocupa fonamentalment és que podem estar davant d'una generació perduda, d'una generació de perduda de ciutadans i ciutadanes doncs, que hagin de marxar fora a treballar si és que volen treballar del que han estudiat, d'una generació que difícilment tornarà, i ens preocupa que aquesta generació que ja han perdut darrere porti una generació al qual eh, la falta d'expectatives faci que no es formi i que no es formi eh, adequadament. Per nosaltres aquest és un tema de país, és un tema que hauríem d'afrontar amb les màximes garanties i amb el màxim rigor i sobretot el màxim consens social. Hem d'adequar l'oferta formativa però fonamentalment el que hem de fer és decidir quin model productiu eh, volem.